Benvinguts en aquest acte que el doctor Jordi Casasses farà el seu discurs a la secció i, com tenim costum de fer, primer, encara que no calgui, però fem un breu resum biogràfic seu. Va néixer el 1948 a Barcelona. Va estudiar a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona mateix, on és catedràtic d'Història Contemporània, tot i que ja n'era professor des del 1974. I va començar una línia d'investigació que no va abandonar, l'estudi de la implicació cívica dels intel·lectuals a la Catalunya contemporània, d'aquells que ell ha denominat intel·lectuals professionals. El 1978 ja va oferir un resum de la seva tesi a la revista Recerques i el 1980 Curiel la va publicar amb el títol Jaume Bofill i Mates, l'escripció social i l'evolució política. El 1983 va ser un animador entusiasta d'una gran empresa patrocinada per la Diputació de Barcelona, la Biblioteca dels Clàssics del Nacionalisme Català, en la qual va prologar i editar l'Altra Concòrdia i altres textos de Bofill i Mates, Una política catalana i altres escrits del mateix autor i un recull de textos de Francesc Cambó amb el títol El catalanisme regeneracionista i encara La nacionalitat catalana de Prat de la Riba. El 1986 va publicar un dels seus llibres individuals més importants, l'Ateneu barcelonès, dels seus orígens als nostres dies. 20 anys més tard va dirigir, com a màxim especialista en el tema, una nova obra col·lectiva sobre la institució, l'Ateneu i Barcelona, un segle i mig d'acció cultural. No fa gaire que va esdevenir precisament president d'aquest Ateneu. El 1980 va publicar un llibre fonamental per entendre el passat del catalanisme abans dels seus primers èxits electorals, entre Sila i Caribdis, el catalanisme i la Catalunya conservadora de la segona meitat del segle XIX. Al marge de les obres esmentades, va publicar un recull documental sobre la dictadura de Primo de Rivera. Ha col·laborat també en diversos volums col·lectius, entre els quals va programar i dirigir Els intel·lectuals i el poder de Catalunya, 1808-1975, en la qual intervenen 12 autors, de molts dels quals ell havia dirigit la tesi doctoral i que formen part de l'extens nucli que gira entorn seu el grup d'estudis d'història de la cultura i dels intel·lectuals. Des del 1998 ha promogut l'intercanvi i la història comparada per mitjà de la xarxa mediterrània d'història cultural en nombroses sessions de treball i en la participació d'historiadors italians, francesos i grecs. Si dins la difusió exterior de la identitat catalana Casasses va publicar a París l'any 2004 Le nacionalisme catalan, a l'interior ja l'any abans havia estat autor de la darrera part de l'últim volum de la història de la Generalitat i dels seus presidents, publicada per Enciclopèdia Catalana. El 2004 va mereixer el Premi Ramon Trias Fargas pel seu llibre El temps de la nació, estudi sobre el problema de les identitats. En aquest discurs, Jordi Casasses dona una mostra excel·lent del seu mètode de treball i dels seus interessos culturals. Hem de destacar que l'opuscle imprès que el conté és dedicat al seu pare, Lluís Casasses i Simó, i a dos oncles, Enric i Oriol Casasses, tots tres membres de l'Institut, que ja des de petit el van posar
en contacte amb la nostra corporació i li van fer que des de sempre l'estimés i que aviat hi col·laborés. Ara, com a membre numerari de la secció històrico-arqueològica, ho fa d'una manera constant i confiem molt en l'aportació que hi continuarà fent. Doncs ja tens la paraula, Jordi. President, president de l'Institut, companys, amics, volia començar amb aquesta dedicatòria que veuran que hi ha en l'inici, però ja s'ha fet i, per tant, en aquest sentit m'ho estalvio. M'ho estalvio de dir-ho, però no de sentir-ho, evidentment, perquè aquí està, i dir que aquest discurs de recepció l'he titulat, com veuen, el noucentisme, assaig de revisió de les seves circumstàncies històriques. L'he plantejat, i això hi ha diverses opcions, i jo he triat això, l'he plantejat amb un caràcter més assagístic, que penso que justifica per la voluntat de revisar una trajectòria personal, com s'ha dit, tan investigadora com intel·lectual, que més de prop o de lluny no he abandonat mai. Això és l'estudi de la Catalunya del 900 i els seus condicionants generals, històrics i també geogràfics. Doncs és quasi impossible entendre-la sense el seu context com a mínim mediterrani occidental. Per altra banda, hi ha una consideració que m'ha fet decantar per aquest to, com deia, més assagístic. Ja el 2009, en el congrés organitzat per l'Institut sota la direcció d'Albert Balcells, de títol Els Països Catalans i Europa durant els darrers 100 anys, vaig apuntar indirectament, com a parer meu, el noucentisme constitueix un dels tres elements culturals polítics fonamentals de la nostra particular trajectòria contemporània. Em refereixo successivament i en bona part de manera acumulativa al romanticisme, al noucentisme i al marxisme. Així doncs, em refereixo a tres cosmovisions, a tres grans actituds culturals i a les sengles visions de país que se li corresponen, a les respectives consideracions del lloc que Catalunya ocupa al món, així com a les corresponents polítiques, a través de les que s'han expressat, adaptat a les conjuntures canviants i determinat els seus propis sistemes d'amics-enemics. Totes elles, a més, es defineixen per la relació estreta entre cultura i política. L'aproximació sagística és la que em permet apuntar, doncs, la idea que el noucentisme ha jugat un paper central en aquest recorregut plurisecular contemporani. I fer-ho, a més, en el marc d'aquest període històric internacionalment tan decisiu arreu com és el del pas dels segles XIX al XX. A l'interior seu, com succeeix amb el romanticisme i en menor grau, si es vol dir així, amb el marxisme, les distintes persones, matisos i corrents varen interpretar i fins i tot innovar amb el seu particular respecte al passat i visió de com projectar-se cap al futur. Aquestes tres grans cosmovisions, al marge que comparteixin alguns trets, especialment en els moments inicials o finals, en esdevenir hegemòniques, manifestaran un clar tarannà excloent. Així, per exemple, Alexandre Plana afirmarà des de la revista el 1915 que la Renaixença havia representat tan sols una tasca preparatòria per a la irrupció del primer 900, l'origen de la verdadera modernitat. Cada cosmovisió pretendrà extirpar les distorsions que atribueix a la seva precedent i les voldran ordenar dins el llegat de la tradició que s'explica per la seva particular visió de la modernitat i les respectives expectatives de futur. Totes tres cosmovisions, a més, han presentat a l'interior seu aquella riquesa que prové de la convivència de fraccions, recanvis generacionals, revisionismes o fins expressions polítiques diverses. La consideració d'aquestes cosmovisions ens permet, per altra banda, afrontar una revisió de les cronologies, a no dependre tant de la que assenyala la gran política i, especialment, la que imposa la història general de l'Estat espanyol. I
I aquesta dinàmica general ens obliga fins a un cert punt a matisar la singularitat del cas català i analitzar-lo per relació als altres circumdants. Els nostres protagonistes principals, els integrants del sector intel·lectual professional català, són gent que per naturalesa, la naturalesa de les seves professions, inclinacions culturals, estaven informats, interessats, influïts i fins a un cert punt condicionats pel seu medi proper, però també per l'internacional, on succeïen coses similars o, si més no, premonitòries del que podia acabar passant a casa seva. Tant com el noucentisme corrent cultural, ens hem de preocupar per l'habitant noucentista d'una Catalunya en ràpida transformació, que entra de ple en la consideració d'una societat complexa, típica de la irrupció del noucents europeu occidental. Aquesta gran transformació es produïa a cavall dels dos segles i ens assenyala la cronologia obligada del noucentisme català. El problema és, doncs, saber precisar molt bé la cronologia d'aquesta irrupció del noucents aplicat a un cas concret com és el català i, més enllà, a la presa de consciència dels seus membres sobre l'existència del canvi. En aquest doble joc de realitats i projeccions culturals, en considerar el cas català no podem oblidar la influència que exercirà la irrupció del catalanisme polític en tot aquest procés de la fixació del noucentisme. Ens haurem de referir a partir d'ara al noucentisme com una actitud sectorial, però també com una acció pública i, per tant, política. Des de la perspectiva que ara ens interessa, la que podrien tenir els primerencs noucentistes catalans, la noció del canvi de segle havia de dependre de la multiplicitat de perspectives política, social, cultural, econòmica, etc., que els implicaven i interessaven a ells com a protagonistes. També a la perspectiva fonamentalment urbana i encara de l'àrea barcelonina que transcorre entre els anys 1888 i les unificacions de 1897, quan la ciutat definia el seu futur, sense oblidar la seva subjecció formal al decadent estat espanyol o a l'allau d'inputs provenents del món internacional proper. Finalment, la percepció del canvi històric dependrà de les expectatives de futur que podien entreveure els membres del grup que ho estava analitzant. Parlem molt de futur perquè és d'això del que es tractava, d'albirar-ne un en un medi en canvi ràpid i sovint traumàtic. En el cas del noucentisme, cal notar que es tractava d'intel·lectuals que, com diem, es sentien amb forces per anticipar un futur, que s'identificaven com a joves i que es sentien interpretats pel projecte naixent del catalanisme polític. Tot i tractar-se de gent amb una formació i uns referents vitals encara plenament vuitcentistes, el seu entusiasme els farà declarar el rebuig pel segle finit i identificar-se amb el que estava naixent. Així, la definició inicial del noucentisme constitueix un tema d'entusiasme, tant com un de cultural, i sorprèn en un espai mediterrani sotmès a tota mena d'influències depressives. Penso que l'anàlisi del noucentisme des de la història general ens permet repensar, a més, la cronologia de la irrupció del segle XX en la realitat catalana. Ens permet assimilar-la al seu entorn europeu i no haver de dependre d'aquella visió localista que posa el dentell del noucents en la crisi colonial del 1898. Un dels principals definidors inicials del noucentisme, Josep Pijoan, escriuria a la revista Empori una biografia de l'abat Oliva que titulava Els educadors de la gent catalana, on comparava el gran benedictí amb l'ideal noucentista. Curiosament, mig segle després, hi coincidiria en la mateixa comparació un altre gran definidor, Joan Fuster, quan a la revista Criterion, el 1960, afirmava amb contundència que, i cito, el noucentisme ha estat la major dosis de treball normalitzador que mai hagi rebut el cos del país des dels temps de l'abat Oliva, i encara em quedo curt. Els dos grans definidors, doncs, coincidien en la valoració del noucentisme com un corrent alhora volitiu i intervencionista,
normalitzador i modernitzador d'excepcional importància en la llarga distància catalana. El voluntarisme extrem dels definidors inicials ha contribuït a imposar la imatge de que el noucentisme fou abans que altra cosa una qüestió de llenguatge. El propi d'Ors s'autoexaltava per disminució quan afirmava que lo seu era una metafísica d'estar per casa. En el fons, un tomisme antipositivista molt propi de la joventut intel·lectual de l'entre dos segles, que tan bé ell mateix representava. No tardaria, però, a aparèixer l'exigència política per relegar el nominalisme a un segon pla. Com sabem, el noucentisme apareixerà per primera vegada en la glosa que Xenius publicarà a la Veu de Catalunya el 27 de juny de 1906. Es tracta d'un mot que pretén enfatitzar la necessitat d'adaptar-se al present, així com d'una bandera al voltant de la que es vol aplegar una nova generació expressament antiromàntica, militantment antivuitcentista. Aquesta beligerància inicial, que en ocasions es farà servir per atacar l'excés de maniqueisme noucentista, la claurà el propi Eugeni d'Ors en la glosa Final d'acte, que publica tot just l'1 de gener de 1907. En aquest article, Xenius demana que es festegin tots els mots d'ordre i en relaciona els que ell més ha posat ell en funcionament i en relaciona en total 74, que ha anat desgranant des de l'inici. La relació és llarga, però significativa. Entre ells, en citaré uns pocs, sobresurten arbitrarisme, humanisme, civisme, concepció de la Barcelona nova, universalisme, imperialisme, norma, paternitat del Mediterrani, ideal clàssic, era constructiva, ciutat, palpitacions del temps, sobirania de la metafísica, platonisme, catalanisme, educació, renaixement, voluntat i educació de la voluntat, etc. No tota la definició inicial la podem atribuir al Xenius. No podem oblidar la contribució definitòria i importantíssima dels sectors més esquerrans. En lloc sobresortint, hem de situar-hi a Gabriel Alomar i la seva conferència al futurisme tinguda a l'Ateneu barcelonès el juny de 1904. El sociòleg i antropòleg Santiago Valentí i Camps va considerar l'aportació alomariana com la millor expressió de la inquietud intel·lectual del fi de segle, perfectament en la línia del que es pensava en les nacions llatines. Recordo que Barcelona era la segona capital llatina del món, darrere de París. Era considerada, es diu així. També tingueren un bon ressò els articles publicats per Didac Ruiz al Poble Català o la seva proposta respecte a la necessitat de fomentar l'intervencionisme dels intel·lectuals, el 1907. Així com els debats tinguts a la Conferència dels Joves Republicans de 1908, moment àlgid d'aquesta influència esquerrana en la definició del noucentisme, que preludia, però, la seva davallada. El 1910, en la seva conferència Negacions i afirmacions del catalanisme, Alomar es queixarà de com l'esquerra estava perdent la, i ho diu entre cometes, psicologia de l'estridència, de la controvèrsia d'idees, enfront de la ciutat materialista. L'oportunisme d'Ors va consistir precisament en saber dirigir-se a la intel·lectualitat no esquerrana de Barcelona per despertar-li la mateixa inquietud pel 900. Es tractava d'un sector la major part del qual no havia actuat fins aleshores gaire més enllà del cercle de les congregacions marianes, i així sense quasi cap contacte amb la iconoclàstia modernista. Aquests joves, quasi inèdits en l'espai públic, Eugeni d'Ors els va saber oferir un nou horitzó d'intervenció, una ètica de l'acció i el seu escenari corresponent. L'ambient general li era favorable. Tot just el 1905 s'havia creat la Comissió Especial de Reforma Interior de la Ciutat, amb l'impuls de gent com Narcís Verdaguer i Callís i del Jaque Duc, Banco Hispano-Colonial, la coordinació de l'alcalde Rius i Rius, el fill del Rius i Taulet, el de l'impuls del gran impuls del 88 i amic íntim escolar d'Eugeni d'Ors.
Cal tenir present, a l'hora de valorar l'èmfasi antivuitcentista que va expressar el noucentisme inicial, que els principals definidors del corrent havien nascut abans de 1885. Es tractava, doncs, de gent amb un quadre d'experiències directes i indirectes que es referia a un 800 fonamentalment traumàtic, desestabilitzador i, per a molts d'ells, limitador. Però també hem de recordar que d'aquella crisi del tardo 800 català en sorgí la voluntat inicial d'intervenir en els afers públics que va manifestar molt especialment el sector intel·lectual professional. Tant en els primers anys de l'actuació de l'Ateneu barcelonès, a partir de 1872, com en l'actuació de la denominada la plataforma Unión de Corporaciones, del 1876 al 1886. És fàcil resseguir, doncs, un fil conductor que lliga l'acció una mica improvisada d'aquells regeneracionistes del darrer quart del segle XIX català amb l'eclosió progressivament conscient i ordenada de l'intervencionisme noucentista. La ràpida irrupció d'Enric Prat de la Riba en la primera consolidació del noucentisme, a part de ser essencial en molts camps, ajuda a entendre la importància d'aquest recorregut cada cop més conscient del sector intel·lectual professional per mirar de trobar els canals adequats i estables d'intervenció. Altre cop Pijoan ho expressava amb claretat quan es referia a la necessitat, entre cometes, d'una classe superior, intel·ligent i moral que la dirigeixi, fent referència en aquesta mobilització de la intel·lectualitat. I encara més, el propi Pijoan, el 1903, havia demanat a aquesta intel·lectualitat mobilitzada disciplina social i compromís polític a l'hora de, i cito ara entre cometes, crear els grans organismes de cultura i civilització que fan avui la sensibilitat dels pobles europeus i reblaria el clau, avisant que hem de desenganyar-nos o apareixen aquí ràpidament aquests organismes col·lectius o ja ens podem resignar per sempre més a ésser un poble pintoresc aislat en un racó d'Espanya. Prat de la Riba va saber liderar el que semblava impossible, consolidar un projecte polític i fer-li un lloc enmig del panorama electoral que fins aleshores havia blindat sense fissures el caciquisme. No permetre que la cisió de la Lliga de 1904 fructifiqués i desbaratés el projecte regionalista tot just posat en marxa. Feu possible, per altra banda, que la veu de Catalunya es consolidés com un projecte editorial modern. També portar un nucli important de les classes mitjanes barcelonines a les urnes. A més, va ser ell qui va publicar La nacionalitat catalana, el mateix 1906, el llibre que fixava la doctrina del modern catalanisme polític i que al cap i a la fi es convertiria en un dels principals elements mobilitzadors de la intel·lectualitat noucentista. En la darrera part d'aquest llibre, titulada Imperialisme, Prat de la Riba situava el catalanisme en l'òrbita dels grans problemes del moment internacional i demanava que es prengués consciència de la necessitat de treballar disciplinadament i col·lectiva per aconseguir portar a Catalunya el grau de plenitud interior imprescindible per a poder emprendre una deriva expansionista verdaderament moderna. Aquí hi havia bona part de l'esperança de futur de la que parlàvem més amunt. Més enllà i amb l'aval de l'èxit indiscutible de Solidaritat Catalana, Prat de la Riba va oferir al sector intel·lectual, des de la presidència de la Diputació de Barcelona, el primer espai real per al seu nou intervencionisme. Eugeni d'Ors es va adonar molt aviat del relleu i la força d'atracció d'aquest protagonisme pratià a través del missatge de la nacionalitat catalana i de la pròpia acció política i en declararà públicament la supeditació dels noucentistes. Els pobles petits, dirà Xenius, resumint a la seva manera el missatge imperialista de Prat, s'han de moure per una ètica de la responsabilitat. Amb aquesta supeditació urciana, el lideratge de Prat es feia evident que ràpidament va tenir el noucentisme la necessitat de superar, dic, la fase inicial de la definició nominal per passar a la dels principis que havien de regir la seva acció intervencionista. Ens hem de preguntar ara si el noucentisme fou una cosa exclusiva de Catalunya.
És evident que ni que fos per la naturalesa de les seves ocupacions, els noucentistes havien d'estar al corrent dels grans fluxos de pensament, dels principals neguits i actituds de fons de la seva època, de tot el que afectava els seus corresponents d'altres bandes, especialment si tots aquells efectes provenien de tensions similars a les que els inquietaven a ells. I en relació a l'espai mediterrani occidental, la similitud semblava més que evident. Una de les primeres coincidències que es poden apreciar en l'espai mediterrani occidental en relació al comportament de la intel·lectualitat és, sens dubte, i precisament, la seva voluntat intervencionista en l'espai públic. Es tractava d'una acció col·lectiva, no individual, com si s'havia produït en alguna ocasió anteriorment, i que per la seva extensió i intensitat constituïa un factor inèdit en el panorama canviant del final de segle. Aquesta coincidència l'hem d'atribuir a la comuna presa de consciència sobre el determinant que eren els canvis provocats per la mundialització del món, per la irrupció de la nova societat de masses, pels efectes de la revolució científico-tècnica, pel ràpid i tens procés d'urbanització i els seus efectes despersonalitzadors, pel sentiment d'incertesa i inquietud que els provocava la convicció de trobar-se en un final d'etapa on les velles ideologies, moralitats privades i públiques i mecanismes polítics envellien amb una gran rapidesa. Paul Valéry, amb la seva agudesa habitual, ho expressarà molt bé en afirmar que el futur ja no és el que era. Per tot arreu sembla superar-se la melanconia d'aquell intel·lectual queixós i pres a refugiar-se en una salvadora utopia de gabinet. De França arriba la imatge de l'intel·lectual fustigador de la política, la d'aquell intel·lectual rebel actiu, el que a Catalunya acostumem a identificar amb el modernisme, o que Itàlia, el que a Itàlia es denomina com els pertorbadors. Pel que fa als portaveus, un dels més influents per a tot el sud d'Europa seguia sent la Revue des Mondes, que ara aposta pel vitalisme antipositivista que es respira arreu gràcies a l'empenta que li conferirà des de 1894 el nou director Ferdinand de Brunetière. Tampoc es pot oblidar l'impacte i la força de la revista Le Cahier de la Quinzaine, portaveu dirigit pel renombrat literal Charles Péguy, un intel·lectual que ja no dubta combinar les influències socialista i nacionalista, símbol dels temps que estan naixent. La intel·lectualitat mediterrània va viure amb especial intensitat i amb certa ansietat la irrupció de les grans transformacions del final de segle. A Itàlia, per exemple, aquests replantejaments i reorganitzacions es concretaren a través d'unes revistes que de seguida es convertiren en plataformes d'exposició de programes culturals i polítics. La seva voluntat era superar la fase decadentista tipus Gabriele D'Annunzio, amb la que acabava el segle XIX, així com neutralitzar qualsevol forma de papanatisme pseudocientífic, pseudomodern o pretesament futurista. Aquests conceptes són d'ells mateixos. Entre els principals agitadors nous cal destacar a Giuseppe Prezzolini i el seu amic Giovanni Papini. Ells seran els fundadors de la revista Leonardo, el 1904, a la que denominaran portaveu del pragmatisme italià, de la nova filosofia de l'acció i organitzador de la joventut antipositivista. Papini havia fundat amb Enrico Corradini Il Regno, el 1903, per tal de restituir a Itàlia, deien, la seva consciència de gran nació i retornar a la burgesia l'orgull de la seva consciència de classe i fomentar la seva contribució nacional a la prosperitat del país. A partir de 1908, el principal portaveu d'aquest grup serà la revista florentina La Voce. En ella es parla obertament d'italianisme, com la moralitat col·lectiva destinada a concretar el procés de la renovació interior. Si hagués sigut Prat, hagués dit la Itàlia endins, Prat de la Riba. El procés de moralització de la vida pública, de reforma del caràcter i els costums endarrerits, de modernització general, de reforma de l'Estat i de la vida institucional seguint la petja de les nacions imperialistes més avançades. Al capdavall, però, aquest programa, que podríem titllar de noucentisme italià,
no assoliria superar aquesta fase prèvia de les revistes. Fins i tot es quedaren lluny del nivell organitzatiu de l'Acció Francesa de 1905, a la que sempre miraren amb gran interès. Tot i les similituds, tan sols entre mitjans catòlics italians, durant un temps es va notar un cert interès pel nacionalisme flamenc i català, i d'aquest darrer, però, fins a la derrota de Solidaritat Catalana el 1908, quan l'interès es girà en crítica per l'anarquia, deien ells, interna del corrent del moviment. No hi ha dubte que l'experiència del noucentisme català va sobresortir de la dels seus veïns, ja sigui per la seva gran capacitat d'influència sectorial per aplegar individualitats, com per la seva contribució a la definició d'una política, fins al punt que podrem parlar d'una generació de catalanistes noucentistes. Sens dubte, en l'aparició d'aquesta nova generació també hi ajudà la desaparició física dels grans referents del 800. El 1901 moriran Francesc Pi Margall, Víctor Balaguer i Joan Manyer i Flaquer. El 1902, mossèn Cinto Verdaguer i el doctor Bartomeu Robert. El 1907, finalment, morirà Manuel Duran i Bas, segurament el referent més directe de la nova generació dels intervencionistes polítics. Tot aquest grup nou, el que Vicenç Vives va col·locar en una, segons ell, generació de 1901. En definitiva, hem de considerar que la gran força d'arrelament i d'èxit demostrat pel noucentisme es va deure en bona part a l'habilitat amb la que van saber traduir una inquietud d'època en unes propostes engrescadores capaces d'agrupar una generació al seu voltant, així com de fixar unes oportunitats d'intervenir i incidir en la realitat catalana. Si això és cert, i creiem que sí, no és aventurat pensar que serà en funció combinada d'aquests dos grans vectors que trobarem la manera més idònia d'entendre la naturalesa i la dinàmica interna d'un corrent cultural que acabarà sent una política i, més enllà, el nucli definitori d'una etapa cabdal de la contemporaneïtat catalana. La segona part d'aquesta conferència l'he dedicat a fer una explicació sintètica de l'evolució històrica del noucentisme. L'he dividit en tres subperiodes i un epíleg. El primer, després d'una llarga fase, com hem vist, de precedents vuitcentistes, transcorre entre 1906 i 1910. El segon, entre 1911 i 18, i el tercer, entre el 19 i el 22. L'epíleg està destinat a presentar sintèticament l'acció política autònoma i el declivi noucentista en els anys que van de l'inici de la dictadura de Primo de Rivera fins a la traumàtica experiència de l'exili. Aquí, ara, em veig forçat a resumir moltíssim, per tant, caldrà llegir el text sencer per acabar d'entendre-ho mínimament. Pel que fa a la primera fase, de 1906 al 10, si parlem del noucentisme com acabem de presentar-lo, el primer que hem de fer és matitzar la idea que el 1906 és l'any inicial. Com a mínim, ja hem d'afegir la referència al 1907 i d'aquesta manera parlar, alhora, de la definició nominal i de la constitució de la primera gran plataforma d'acció, d'intervenció, que apareix, com ja hem dit, amb la presidència de Prat de la Riba a la Diputació de Barcelona. Serà en aquest 1906-7 quan es concretarà aquesta nova generació intervencionista que denominem noucentisme, culminant un procés de llarga durada que té l'origen remot en l'àrea barcelonina durant la restauració. En la seva formulació inicial, la revista La Catalunya, en castellà, va ser fonamental per a la definició del noucentisme. El primer equip dirigent d'aquest portaveu, de fet el mateix que el de la secció de la Lliga, la Joventut Nacionalista, estarà lligat al nucli catalanista del Foment del Treball Nacional que liderava Guillem Graell, i voldrà representar la projecció espanyola del catalanisme que liderava Francesc Cambó. Es tracta del grup dirigit per Josep Maria Tallada, on hi trobem gent com Vidal i Guardiola, Escales i Chameni, Sans i Boigues, Reventós, etc., molts d'ells amb una formació especialitzada com a pensionats a l'estranger. El 1908, Tallada declararà la seva revista, a la Catalunya, Acción, intervencionismo, imperialismo son nuestros dioses actuales.
mentre el seu líder, Cambó, defineix el modern catalanisme com el catalanisme constructiu, enfrontat radicalment al vuitcentisme, al vuitcentista catalanisme contemplatiu. Els noucentistes urcians, de primera hora, menys nombrosos, en aquest primer període es subordinen a l'hegemonia dels sociòlegs, economistes i administrativistes. Encara estan lluny de concretar el seu pas cap a la política i l'abandó definitiu de la tutela de Torres i Bages. La setmana tràgica es convertirà en el sostre dramàtic d'aquesta eufòria definitòria i intervencionista inicial. La violència social, que era fàcil atribuir un comportament atàvic o a la deixadesa governamental, va indicar als noucentistes que l'aposta en pràctica del seu programa no podia oblidar els límits de la gran confrontació social que suportava la societat catalana. En conferència de la tardor del mateix 1909, Eugeni d'Ors ho expressava el desconcert noucentista d'una forma incontestable i ben plàstica. I diu, por unos días habíamos creído tener en nuestras manos una ciudad y apoyarnos en ella y vivir en ella, pero ello no fue sino un sueño y una falacia. En el reposo de la noche y cuando nos hemos despertado al alba, un alba hecha de resplandores de sangre y rojeces de incendio, hemos visto la verdad terrible de nuestra soledad. Escrit aquí, dit en castellà, perquè és el text publicat a la Catalunya. La segona fase, 1911-1918, hem d'entendre que comença, de fet, a finals del 1910. Aquest any 1910 s'havia caracteritzat per la reorganització del catalanisme republicà, per la creació de la Unió Federal Nacionalista Republicana i pels seus atacs implacables contra la Lliga i especialment contra Prat de la Riba, els qui i el qui s'acusa de connivència amb la dura repressió que seguirà els fets de la setmana tràgica. La tensió política dins el catalanisme va arribar a un extrem tan gran que va fer reaccionar la vella generació del catalanisme, sense cap contacte amb el noucentisme, i que encapçalava el prestigi indiscutit de Joan Maragall. Tots ells van signar la convocatòria d'un homenatge a Prat de la Riba, a realitzar el 23 de desembre de 1910. L'acte es va fer coincidir amb la reedició millorada de la nacionalitat catalana i va consistir en una conferència política a càrrec de Puig i Cadafalch, però també amb la lectura d'un treball enorme a càrrec del valor ascendent de Jaume Bofill i Mates, de títol Prat de la Riba, propulsor eminentíssim de la cultura catalana. Aquest treball es centrava en la dissecció i glosa del programa de govern desgranat pel president de la Diputació en les seves anuals memòries presidencials. En el fons, aquesta llarga conferència era el reconeixement públic que el noucentisme feia del mestratge doctrinal del president, així com del seu lideratge del corrent intervencionista de la intel·lectualitat noucentista. En aquest acte, a més, ja es parlarà obertament de la necessitat estratègica de demanar la mancomunitat de les quatre províncies catalanes com un salt qualitatiu en la línia empresa el 1907 i interrompuda pels fets del juliol de 1909. Pocs dies després d'aquest significatiu homenatge, ja al gener de 1911, es posarà fil a l'agulla d'aquesta recuperació del noucentisme polític que torna a agafar la batuta del Catalunya endins sota el lideratge de Prat de la Riba. La Catalunya es tornarà a erigir en el gran portaveu, ara ja més clarament noucentista, i en plataforma de definició de la nova etapa. Resultarà essencial la publicació del número monogràfic titulat El ideal y la actividad de la juventud catalana en el momento presente. I com no podia ser d'altra manera, encapçalarà aquest número l'article d'Eugeni d'Ors, El renovamiento de la tradición intelectual catalana. I el mateix autor, Eugeni d'Ors, es cuidarà de tancar el monogràfic amb un article que titula La santa continuïda, on defineix una joventut moguda pel sentiment de l'eficàcia, pel tradicionalisme, el classicisme, l'europeïtzació i el mestratge dirigent de Prat de la Riba. En el mateix moment,
Joaquim Torres García començava a plantejar les seves pintures al·legòriques al renovat Palau de la Diputació. També el grup noucentista, en el mateix moment, el més selecte, anunciava l'aparició del luxós almanac dels noucentistes, tot reivindicant el seu lloc en la nova etapa. I encara el mateix 1911, l'any de la mort de Joan Maragall, Prat donava un nou impuls a l'Institut d'Estudis Catalans, especialment amb la creació de la seva secció filològica, i encarregava Pompeu de, com deia Ramon Rocabado, establir les lleis gramaticals. La voluntat nacionalitzadora d'aquesta iniciativa semblava innegable. També Cambó s'afegirà a aquesta tasca de redefinició del catalanisme noucentista i el desembre del 1911 farà una conferència a Saragossa titulada El regionalismo, factor de la restauració d'Espanya, amb el que renovava el missatge inicial, diguéssim, del catalanisme polític. I de cara a l'interior de Catalunya, a principis del 12 feia la conferència Missió de la joventut en l'actual moment polític, on posava l'èmfasi en la necessitat de burocratització i professionalització de la joventut noucentista per portar bon port el projecte de la Mancomunitat. Es recolliran tots aquests fruits amb els bons resultats a les eleccions municipals de novembre de 1913, en què el grup noucentista, on ja hi sobresurt Jaume Bofill, el grup dels urcians, podríem dir, guanya a Barcelona. A partir d'aleshores, la necessitat de la política no pararà de créixer. El desembre de 1914 trobarem potser l'expressió més clara d'aquesta voluntat política col·lectiva amb la constitució de la plataforma Junta d'Afirmació Catalana, una plataforma amb la que els noucentistes pretenien superar la confrontació dins el catalanisme polític, esquerres-dretes. Els signants inicials són ben significatius, Josep Carner, però també Rovira i Virgili, Joan Puig i Ferreter i Francesc Culi i Verdaguer, que es consideren representants, diuen, d'un grup més ampli, convençut, entre cometes, de que el catalanisme no pot ser monopoli d'un determinat partit i de que el grup que ara es posava en marxa era el format pel literat, el tècnic, el professor. Així doncs, el nucli del sector intel·lectual professional que animava l'intervencionisme polític noucentista. També es destacarà el mestratge de Prat de la Riba. El 1916, aquests noucentistes demostraran part de la seva nova força en saber plantejar la demanda de que el català fos considerada llengua oficial a l'Ajuntament de Barcelona. Aquest període estava a punt d'acabar de forma similar a com ho havia fet el primer, aleshores de resultes dels efectes produïts pels fets de la Setmana Tràgica. Ara serà la darrera fase de la Gran Guerra i la immediata postguerra les que portaran un altíssim grau de conflictivitat i de violència, així com de tensió política, elements nefastos per al bon desenvolupament del projecte noucentista de construcció de la Catalunya orgànica, com diuen ells mateixos. Però a més, en aquest moment desapareixeran grans referents seus. El febrer del 16 havia mort Torres i Bages, el gran mestre de la primera època. El juny del 17 moria Martí Julià, la gran esperança de la radicalització política nacional. L'1 d'agost del mateix any moria prematurament Enric Prat de la Riba, el mestre i el referent indiscutible amb el noucentisme tornava per un moment amb el que el noucentisme tornava per un moment a veure's abocat a una notable incertesa de futur. Finalment, el 1918, morirà un dels principals impulsors de l'inicial catalanisme polític, Narcís Verdaguer i Callís. Ara, els noucentistes, ben instal·lats en la direcció de la Mancomunitat i acceptada la direcció de Puig i Cadafalch, qui de fet era un dels seus des del principi, els preocupava molt més el tactisme creixent de la direcció política de la Lliga Regionalista i especialment el de Cambó, ara només preocupat Cambó per aturar el que ell en deia el deteriorament de les classes conservadores. Pel que fa al tercer període, del 19 al 22, hem d'entendre que l'any 19 és un any realment difícil, ho sabem tots, molt complicat, un moment de redefinició general i, per tant, no és estrany que també ho fos per al noucentisme. Per altra banda, aquest tercer període va veure com feia acte de presència
una segona generació noucentista que aportava una altra sensibilitat cultural política. Tot plegat, doncs, posava sobre la taula la necessitat d'adequar els objectius del noucentisme a la nova situació. El 1919, Jaume Bofill va ser elegit diputat de la Mancomunitat i vicepresident quart amb atribucions de política social, tot i que de seguida va començar a intervenir en la institucionalització de la cultura i de l'educació. L'elecció de Bofill va ser considerada molt significativa, donat que es tractava del principal seguidor de Prat de la Riba. El juliol del mateix 19 se li retrà un homenatge pel seu ingrés, com es dirà, curiosament, a la Generalitat de Catalunya. El sopar hi assistirà d'Ors, Puig i Cadafalch i la plana major de la joventut nacionalista i la del republicanisme catalanista. Cambó ni tan sols hi enviarà un missatge d'adhesió. L'ofrena a l'acte el farà el socialista Rafael Campalans, en qualitat, diu, de portaveu de la nova generació catalana. La resposta de Bofill es publicarà amb el significatiu títol «Les joventuts catalanes, política, nacionalisme, socialisme en Prat de la Riba», i es publicarà el mateix 1919, i li servirà per definir un catalanisme incondicionat, absolut, essencial, mediador social en la radicalitat present de la lluita de classes. Una altra novetat que volia representar Bofill era el rebuig definitiu de l'elitisme de la primera etapa. Rere seu s'hi va col·locar la majoria de la joventut nacionalista. Amb aquesta significació, Bofill serà el portaveu del grup promotor de la moció de censura a Eugeni d'Ors i a la seva obra a la Mancomunitat, desenvolupada davant de l'Assemblea de la pròpia Mancomunitat el 1920. Els problemes de Xènius amb la cúpula dirigent de la Mancomunitat provenien de finals de l'any anterior i entre el gener del 1920 i principis del 1921 se l'anirà, per tant, de tots els càrrecs a la Mancomunitat i a l'Institut. Com és lògic, cap dels detractors podia oblidar les gloses de 1919, les simpaties que s'hi mostraven envers el sindicalisme, el recolzament explícit a la vaga de la Canadenca i les explicacions sobre com estava naixent una nova època per l'acció del proletariat. Però el que més molestarà la cúpula dirigent del noucentisme a la Mancomunitat serà, com explicitaran, que d'Ors actués com si les coses, i segueixo paraules bàsicament seves, com si les coses creades per ell fossin de la seva propietat, que afavorís de manera explícita els seus edictes, el seu obstruccionisme, la manca de professionalitat, és curiós com diuen, per exemple, funciona amb el sistema del paperet de butxaca, la manca de rigor en el tancament dels pressupostos, etc. De fet, els noucentistes estaven foragitant el mestre inicial per no haver-se adonat que un cop institucionalitzat el seu intervencionisme sectorial, el Catalunya endins passava per sobre de tot, doncs era l'expressió moderna i professionalitzada del procés noucentista de la nacionalització de la societat catalana. A Catalunya, la marxa d'Ors, i a tret passat les coses es veuen fàcils, motivarà la proliferació de comentaris com els de Tomàs Garcés, quan afirmava que l'obra d'Ors fou benèfica i oportuna en tant que flanquejava la d'en Prat de la Riba. El 1927 ho dirà. Josep Pla té una afirmació pràcticament similar. Parlava d'un epíleg, perquè des d'aquest moment es va produir una certa divergència entre la pervivència cultural explícitament literària del noucentisme i la necessitat que el sector dirigent de la política noucentista va tenir de disposar d'un instrument polític propi davant l'extrema radicalització social i política de la societat catalana i del decantament de classe i de l'intervencionisme hispànic que Cambó havia donat a la Lliga Regionalista. Aquesta postura portaria a Raimon d'Abadal el novembre de 1921 a demanar l'inici d'una campanya de sensibilització prèvia a la convocatòria d'un congrés de joventuts, altre cop la significativa identificació com a jove de gent que ja ho començava a deixar de ser, al marge de qualsevol partit. El fullet de convocatòria
d'aquest congrés ja constatava el fracàs del catalanisme intervencionista de la Lliga, com a mínim des de 1917. Constatava més com la Gran Guerra havia posat la coordenada social en primer pla, fent necessària la revisió de les tàctiques, i precisava que d'aquesta revisió n'havia de quedar al marge el mestratge de Prat de la Riba, convenientment depurat, això sí, dels inicials i ja extemporanis imperialisme i conservadorisme. Signava la convocatòria a la plana major del noucentisme, provinent en gran part de la joventut nacionalista. La Conferència Nacional Catalana celebrarà el juny de 1922 i voldrà ser la resposta a aquestes inquietuds, afirmant que ser nacionalista a Catalunya és el compliment d'un deure moral i d'una missió patriòtica i de civilització. La dictadura de Primo de Rivera, paralitzant la vida política i perseguint el món institucional noucentista català, revitalitzarà el vessant cultural del noucentisme, conferint-li un caire resistencialista que ja no perdrà mai més. Però l'intervencionisme intel·lectual autònom i el seu instrument polític Acció Catalana es va haver d'enfrontar amb el canvi sociològic operat durant aquests anys de sequera política, amb la consolidació política electoral del populisme republicà i amb la radicalització política i social creixent que afectà el país de 1931 a 1939. Les bases polítiques del noucentisme, pensades pràcticament abans de la Gran Guerra i posades al dia entre 1917 i 1919, no varen poder resistir aquest gran canvi i o bé es traduïren en accions sectorials i professionals, molt clar en el periodisme, o en encastellaments i de retraccions, o s'hagueren de diluir en la nova política republicana. L'ensulciada de 1939 i el dramatisme que envoltà l'exili, afectant per al nostre tema d'ara l'agra revisió de les responsabilitats de la política republicana i del catalanisme en el seu conjunt, va tocar de ple el sentit de l'intervencionisme noucentista del sector intel·lectual. El noucentisme se l'acusarà d'excés d'intel·lectualisme i de manca d'ideals, d'un vergonyós pànic davant les primeres canonades de la guerra. Fins i tot se'l carregarà amb la responsabilitat de la col·laboració urciana amb el franquisme. Malgrat l'intent de reivindicació de l'obra noucentista, assajada per Fuster el 1960, de la que parlàvem en començar, la gran recuperació cultural iniciada aleshores va menys tenir l'aportació d'aquesta cosmovisió noucentista per burgesa i en ocasions, deien, per objectivament col·laboracionista amb la traïdoria anticatalana de la burgesia autònoma, i va exaltar la línia que portava del modernisme a les avantguardes pel seu caràcter trencador i compromís popular, això és, identificat amb les arrels de la nova cosmovisió marxista que estava consolidant la seva nova hegemonia. Moltes gràcies.